de recollir cireres que el pagès no havia recollit i llavors això vol dir que les hem espigolat. Esto es una experiencia maravillosa. He invitado a mi hija para participar y que también tome conciencia de lo que implica salvar los alimentos, del campo a la olla. Y yo creo que es una actividad que, además de sensibilizar el desperdicio alimenticio, le permite al tejido social conocer la realidad de lo que es el campo en Viladecans. Els pagesos, per la raó que sigui, ja no se'ls surt a compte agafar-lo per posar-lo a la cadena de venda normal, que se pugui aprofitar, trobo que està molt bé. L'Ajuntament, en aquest cas, ens ha fet un encàrrec de fer un àpat emmarcat en el Pacte pel Clima i emmarcat també en el 5è Viu Can Batllori. Llavors, el repte és cuinar per a unes 250-300 persones amb aliments recuperats. El que pretenem amb aquest tipus d'accions és donar visibilitat a aquesta problemàtica, que és un escàndol mundial, el malbaratament alimentari i les pèrdues al camp, perquè té una dimensió molt bèstia i costa visualitzar-la. Ens trobem aquí a la mostra d'entitats Viu Can Batllori, a la jornada de portes obertes de Viu Can Batllori amb totes les entitats de cultura popular de Viladecans i fent aquest àpat saludable i sostenible, llavors conjugant la cultura popular amb la sostenibilitat. Lo que más me ha gustado es el compromiso de la ciudadanía en general, de las familias. Hay familias en completo, hay entidades, hay gente joven y la solidaridad definitivamente es algo que mueve y que tiene que ser nuestro punto de unión. El Pacte pel Clima de Viladecans és el resultat del treball de la taula d'emergència climàtica de Viladecans. El pacte, que és aquest dossier que tinc aquí, que podeu consultar en els estants si voleu, consta de 6 eixos, que són els 6 eixos que tenim dibuixats a la samarreta. Energia, mobilitat, residus, biodiversitat, resiliència i col·laboració. El menú d'avui són unes torradetes amb un alinyó verd de julivert i all, una amanida amb cruditers i una vinagreta, un meravellós gaspatxo de cirera i pepino, un baba ganoush, que és un paté d'esvergínia escalivada, una crema de verdures, uns bunyols de carbassó i patata, una paella de verdures feta per en Vicenç i un meravellós crumble de cirera i préssec. Mostrar que totes les fruites, lletges, curtes, baixetes, més grassonetes, totes són vàlides i perfectament bones per fer un dinar d'aprofitament com el d'avui. Hem de ser conscients que darrere cada aliment hi ha una persona i, per tant, estem parlant de que no només hi ha recursos, o sigui, es destinen recursos naturals, sinó també tecnològics i humans per posar a la nostra disposició tots els aliments que tenim. Per tant, animar-vos a realment fer un consum conscient i responsable d'aquests aliments.